intel·ligència artificial, artificial aplicada a la transcripció de la parla i a la traducció en temps real. Una ferramenta que arriba a punt mèdia gràcies al conveni de col·laboració d'esta casa i la Universitat Politècnica. La intel·ligència artificial irrompa les pantalles de punt mèdia amb un conveni entre la Universitat Politècnica de València i la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació. La vanguardia de la tecnologia artificial aplicada a la traducció en temps real Y lo lleva a la televisión pública valenciana, a, punto, a nuestra televisión, de... y además con una vocación muy social. Subtítulos a TEMS real y traducción simultánea entre el valenciá y el castellá. Significa un pase en Davant en la vertebración del territorio. Hacer accesibles los medios de comunicación a todo tipo de ciudadanos, a toda la ciudadanía, sin perjuicio de las limitaciones territoriales o limitaciones por cualquier tipo de discapacidad. Esta transcripció o traducció de la parla desenvolupada per la Universitat Politécnica de València és molt més efectiva que altres traductors. Té un 80% d'encerts enfront el 55% de la subtitulació automàtica de Google.